què tal ens ha deixat aquesta setmana el DAX. Veiem que ha sigut una setmana on el preu s'ha mogut. El que sí que crec és que no ha donat tantes oportunitats com així s'ha mogut el preu, no? Anem ràpid, algun minut a revisar com ha anat la setmana. Bé, veiem que el dilluns obre el mercat, es fa una pre normal, la trenca per damunt i sembla que vulgui pressionar demanda. El tema que tenim aquí és els volums. No veig volums importants. Recordem que dilluns era festiu als Estats Units, això és l'obertura europea, per tant en si ja podien tindre més força, però ja veurem com a la tarda, durant el dia els volums són irrisoris i a la tarda justament amb l'europea, amb l'americana, amb sessió americana, res de res. Per tant el dilluns, com veieu, per no buscar res, la nit bestial, pla i sense res. Anem ràpid al dimarts. El dimarts sí que veiem que potser ens està pressionant la demanda. El tema és que la pujada, hi ha alguns moments que surten volums forts, però com veiem, quan baixen no baixa a testejar-los, per tant no m'acaba de convèncer. Aquí sí que hi ha un moment que surt un volum molt fort, d'uns 1.400, deuen ser 1.400 contractes. El tema és que el test el fa molt ràpid per sobre i jo aquí no m'hi fico, el marge de maniobra són 9 punts, i quan arriba aquí dalt i per mi hauria de baixar aquí no ho fa, per tant, per mi descartat. Més tard surt aquest volum aquí dalt i llavors jo em plantejo que el preu, per buscar llargs, sempre mirant a veure què fa dins aquest lateral, però que és molt difícil tradejar aquí dins, un trenqui per dalt o un trenqui per baix. No ho acaba fent durant la sessió de la tarda, no surten volums forts ja fins al final, per tant res. El preu s'acaba quedant fins aquí i el que veiem que fa el preu és que ens fa un gap i ens supera els màxims, ens deixa el preu per dalt. Molt bé. El tema és que en el gap, en el salt, han fet tanta força, han ficat tants contractes que durant el dia, per molt que sembla que aquí vulgui pressionar l'oferta, no hi ha força, ni hi ha uns testejos clars i, per tant, per mi completament descartat. Aquí és quan perd el volum del dia, el volum del gap, perdó, aquí és el volum d'obertura, però veiem que no hi ha res molt clar. Com veiem, ja estem a dimecres i quasi que no hi ha hagut res, no? Aquí és on de veritat ja hi ha la primera opció. Ja ens havia perdut el volum fort, o sigui, ja teníem també els mínims perduts, que eren 410, que era això d'aquí dalt. El preu comença, sembla que estigui posant l'oferta, no amb força, i aquí el tema que hi ha és que ens fa un volum molt gros, aquí. Què passa? El preu fa això, per mi això encara no és entrada, retrocedeix, veiem que retrocedeix i se menja el volum, per tant res, aquí no tenim marge de maniobra i tornem a parlar del tema del preu aquí, i sí que quan ja fa això, encara que no ho hagi fet amb suficient força, quan torna surten ventes aquí a la zona forta, on hi ha el volum aquest de quasi 900 contractes, no em penso que era 875, i això ens deixa clar que no vol seguir per aquí. Per tant, aquí baixada i es poden agafar uns bons punts. Per mi aquesta seria la primera de la setmana que es podia prendre. Ja veiem que hem hagut d'anar a dimecres. Després tot el que queda de sessió ja s'acaba, això ha sigut quasi al final, per tant res, i durant la tarda descartat. Dijous, tornem a tenir un petit gap, això, cap problema, l'obertura no és gens forta, sembla que estigui pressionant la demanda, no m'acaba de convèncer res, el mercat, ni els volums, ni res, que hi ha gent que es pugui ficar per aquí perquè testeja alguna cosa, no ho sé. La veritat, no m'agrada, no em convenç, el mercat sembla que s'estigui movent perquè sí, i a mi això no m'agrada. Hi ha vegades que aquestes situacions, com l'anterior, aquella pujada que ha sigut tan llarga, crea una mica d'ansietat. El que s'ha de fer, si hi ha molta ansietat, se tanquen pantalles, si un no es pot controlar i ja està. Continuem. Veiem que cap a mig matí surt aquest volum alt, que és trencat posteriorment i testejat pel damunt. Tot i que el cos jo l'he marcat aquí,
no m'he fixat si en frens majors hi ha més volum a la part alta o a la part baixa de tota aquesta vela. No m'acaba de convèncer a mi que la meva jaqueta estigui trencada amb prou feines, de 16 a 27 són 11 punts. M'hagués agradat que el preu desplacés més. Sí que després acaba anant el cos de la vela, el retrocés, però ja veiem que a més, aquí veiem un volum fort i el següent volum ja també té menys i la tercera vegada aquí ja no apreta. Per tant, ja queda bastant descartat que la demanda ja ha fet el suficient esforç, que ha sigut més ventes que han parat aquí el preu que una pressió de la demanda. Per tant, el que ens volen fer és baixar el preu, com aquí acaba demostrant, que se'ns gira tot el mercat. Més tard el que fan és frenen el preu aquí, amb aquest volum de 600. Ull amb el 170-160 aquest, perquè a mi me'l vaig prendre com una referència a la tarda del dijous, estava esperant que el trenqués per sota per poder operar, no ho va fer, per tant va quedar descartat, i amb això comencem avui divendres. Veiem que hi ha una pressió de l'oferta, el mateix que els altres dies. Sí que sembla que fa una BC molt clar aquí, a mi em falta més potència en el que és l'oferta, en el preu. Un cop el preu arriba aquí, si us recordeu, veieu el 160-170. He marcat aquesta zona aquí perquè em ve del dia anterior on hi van deixar un volum i sembla que sigui una zona forta que els hi costa trencar. Quan trenca en volum, o sigui, jo ho veig bé en el tema de que és una zona forta, i clar, una zona forta sempre s'ha de trencar en volum. El tema és que després del que ha fet l'oferta, quan surt aquest volum així, sempre pot vindre un retrocés major. Tenim 1, 2 i 3 impulsos. Aquí es podia prendre una entrada, jo no dic que no, potser no era del tot més clara. Hagués estat millor que, per exemple, ens deixés aquí 700, 600 contractes aquí, per fer més forta, per tornar a remarcar aquesta zona, potser hagués estat millor. Bé, qui l'ha fet, jo no la veig tampoc tan dolenta. Evidentment no té tot el context que li demanem, que ens hagués deixat un volum aquí, però bé, la zona era prou forta i hem necessitat volum per trencar-la, no? Evidentment, quan llavors un cop està trencada, s'espera el testeig aquí. Problema, s'han quedat aquí. Com podeu veure, jo el testeig l'estava esperant en aquesta zona, a la zona hi ha més de volum, també per proporcionalitat, per FIBO, etc. No m'ha arribat, per tant no agafava la trade. També se li pot donar, quan arriba aquí ja estava tocant mínims, i a vegades no arriba aquí dalt, etc. Però bueno, a mi el que m'agrada és que vagi a tocar bé el volum, que demostri que no el vol passar. Per tant, per mi també descartada, fa un A, un B i un C. Aquest C ja el veig més xungo perquè aquí aquest B ja és dilatat, per tant, te pot donar un indici que l'oferta ja no està tirant amb la força que va. I el C, tot i que es queda per sota d'A, que sí que n'hi ha que d'allò, el tema és que operar-lo ja els mínims et queden molt curts. Són 10, 12 punts que tens fins al terra. I quan l'oferta ja ha demostrat que no està tirant, que aquí sembla que vol trencar però no pot, jo aquest C quasi que també ja el descarto. Al final sembla que passis el dia descartant, però sempre has de buscar la condició més idònia. La trade aquella que vaig comentar per la tarda, del dijous, em penso que era, no sé si era dijous o dimecres. La trada de dimecres sí que ho té això. Tenim un volum, un trencament, ens surten ventes, cap dins, ens estan anant a la zona de volum, per tant per mi és perfecte i ja està. En aquest cas aquí no ha arribat fins aquí dalt, sí que es pot fer, però bé, també es pot descartar, perquè al final el context sempre hem d'esperar el mateix context i fer el mateix en el mateix context, i punt, i ja està. D'acord? Per mi aquestes han estat les 3 trades que es podien fer aquesta setmana, la del dimecres i aquestes dues d'aquí. Aquesta potser és descartable i aquesta d'aquí també és descartable perquè no m'arriba prou a zona. Bé, al final cadascú sap el que arrisca i l'estop que arrisca. Evidentment, quan més a zona s'espera el preu, menys és l'estop que has d'arriscar per protegir-te amb el nivell del preu, però bueno, al final cadascú ha d'estar bé amb la seva forma d'operar i ja està. Llavors, si veu clar que es pot donar aquí, si li dona, que vol esperar aquí, perfecte. O sigui, al final cadascú sap
com manejar el seu risc i la seva gestió monetària. I ja està. Doncs res més, s'acaba la setmana, espero que us hagi anat prou bé i ens veiem la setmana que ve. Vinga, bon cap de setmana. Adeu!